EasyHaler és un inhalador multidosi de pols seca. Explicarem com funciona. Treure el tap, agitar i mantenir-lo dret, pressionar fins a escoltar clic i deixar anar. Amb l'inhalador a un costat, treure l'aire dels pulmons, posar-lo als llavis i aspirar de forma ràpida i profunda. Aguantar la respiració uns 10 segons o fins que pugui. I treure l'aire a poc. Posar el tap. A l'acabar, glopejar i llançar l'aigua. Quan el comptador de les dosis apareix de color vermell, significa que resten 20 dosis. Protegir l'inhalador de la humitat, l'embocadura es pot netejar amb un drap sec.